un hombre hecho a su medida. Doncs en aquest cas és un bon xic, també bones xiques, perquè sota el lema si jo puc, tu també. Doncs després de l'asterisc, bueno, l'almohadeta i el que posa, doncs ja sabreu de què va. Perquè el que faré primer és presentar aquest convidat que el vam conèixer ja fa un parell o 3 d'anys i sempre que ve doncs, li dona llum a aquesta casa, perquè sabeu aquelles persones amb llum que porten molta positivitat, que donen el 200% d'ell mateix, i això doncs s'agraeix sobretot amb els temps que estem corrent. Es diu David de Sanaüja. Molt bon dia. Molt bon dia. Com estàs? M'has fet posar vermell, sort que avui no hi ha la tele engegada. No, i a més no et veig amb la mascareta. I amb la mascareta no ens veiem. Moltes gràcies per les teves paraules. Moltes de res, però és veritat, o sigui, tu arribes i li dones un ritme a la feina i a la vida que jo no sé si sempre va ser així. Acostumo a anar així. Sí? Sí. A veure, jo penso que hi ha 2 maneres de prendre les coses, que és o positiu o negativament, no? I de què serveix prendre-t'ho negativament si el problema o la cosa ja és igual? No hi ha mitges tintes, no? No, doncs llavors passem-s'ho bé. Passem-s'ho bé. Passem-s'ho bé. Val, avui sí que és veritat que és en ràdio i a més les xarxes socials, però en un mes el tornarem a tindre aquí i llavors podreu veure tot el que, indirecte, tot el que porta, perquè ell ha tingut una obsessió des de que forma part d'una comunitat. La teva obsessió quina és? Doncs ajudar i visibilitzar, en aquest cas ara seria l'epilèpsia. L'epilèpsia és una malaltia neurològica, és la malaltia més comuna neurològica que hi ha. Es calcula que 50 milions de persones al món tenim epilèpsia i que això vol dir que un 3% de la població té epilèpsia o pot tindre una crisi epilèptica. Vull dir que és molta gent. És molta gent. L'únic que ha sigut una malaltia molt estigmatitzada, s'ha confós amb malalties mentals durant molt de temps, per això s'ha estigmatitzat més, i no és així, és una malaltia neurològica. I el que hem de fer és dir, tenim epilèpsia, sí, però estic aquí i puc fer coses. La gent es pensa que quan tens una malaltia crònica t'has de quedar a casa tancat, no t'han d'ensenyar allò que això encara es feia més abans, no? Quan algú anava amb cadira de rodes o tenia un síndrome de Down o havia qualsevol minus... L'amagaven, sobretot. S'amagava. Sí. No dic que passi tant, però passa encara. Encara passa? I llavors hem de dir, doncs no passa res, tenim aquesta malaltia, moltes vegades està controlada i llavors és el que passa, que com que es pot controlar bastant, la gent no ho diu, per vergonya, per l'estigma, perquè no en faran cas, sobretot el jovent, la gent jove, la gent de 16 a 20 i tants anys, en plena pubertat, les hormones totes alterades, sí. Clar, volen tenir nòvia, volen tenir parella, volen tenir el que sigui. Vida. Llavors no ho diuen. I per mi és un error, i per això vam crear el Si jo puc, tu també, #epilep. Val, doncs jo el que et volia dir, David, és una cosa. Tens raó amb lo de la gent jove, però estaràs amb mi perquè no sé si heu captat amb la conversa, ell quan ho ha explicat ha dit tenim. Sí, ell coneix la malaltia des de dins. Es pot considerar malaltia? Sí. O alteració? Malaltia? Una malaltia. Ho deixem en malaltia. Una malaltia. Des de dins. Per tant, ets una persona molt qualificada per parlar de la problemàtica de lo que et trobes. La gent jove, i te dic perquè conec molt bé algun cas, la gent jove el que passa és que els joves, els nens són molt cruels, segons com. Molt. Ja ho saps. Molt. No t'hi sap ni parlar ja. Molt. He saltat. Llavors, doncs, a vegades, clar, tu et calles perquè dius, me miraran com un bitxo raro. I també en funció, suposo que hi ha graus, no?, d'epilèpsies? Hi ha molts tipus d'epilèpsia. Mira, la ILAE, que és la Lliga Internacional d'Epilèpsia, ja no diu epilèpsia, ho diu en plural, epilèpsies, les epilèpsies. Perquè hi ha tants tipus que es pot dir que cada persona té un tipus ja. Vull dir, perquè les epilèpsies es classifiquen amb focals i generalitzades. Focals o parcial és que
tu tens el teu focus epilèptic en un lloc del cervell i no es mou d'allí. Per exemple, frontal esquerra, que pot ser que t'afecti a la vista, a la parla, al moviment, a el que sigui. I generalitzada és que ho tens a tot el cervell. Vale? I pot ser que també vagi de focal a generalitzada durant la crisi. Comenci d'una manera i acabi amb una altra. Vull dir, això serien... Però dintre d'aquests tipus, el que la gent té al cap, que Hollywood ha fet molt de mal... També ho hem de dir. També ho hem de dir. Per què? Les tonicoclòniques, la que convulsiones. Sí, allò que veus tu, i dius, té un atac d'epilèpsia. Sí, que es diu atac, a més, i convulsionar, i es diu ets epilèptic, tot això són paraules que les estem intentant netejar i dir, tenim epilèpsia, perquè jo, a part de tenir epilèpsia, sé fer moltes coses i soc moltes coses. Sí. No només soc epilèpsia, tinc més al meu voltant, que em nodreixen com a persona. I diem crisi perquè un atac és una paraula molt forta, no? Llavors diem crisi epilèptica. I això estem intentant fins i tot que ho diguin els metges, perquè això és les associacions que anem creant un llenguatge més bonic, que no vol dir ocultar, vull dir, vol dir-ho d'una manera més suau. Llavors, la típica tonicoclònica, la que causa terra, et surt, diuen sabó per la boca o espuma, no, és saliva, però res més. I que t'has de posar una cosa a la boca perquè no et mosseguis, això és mentida, a part. Ningú s'ha d'empassar la seva pròpia llengua mai a la vida, i no passarà contrari. Si et poses alguna a la boca, amb un dels moviments pots fer-te més mal i desencaixar-te la mandíbula. Però bueno, hi han absències, per exemple, que és que et quedes amb la mirada perduda i en aquell moment tens com si t'anessis a una altra dimensió. Això és física quàntica, quasi. No, però és molt interessant. Sí, llavors, hi ha mioclonies. Les mioclonies són moviments que tu no controles de les teves extremitats. Poden ser braços o poden ser cames. Vale? Tot això són tipus de crisis. Llavors, no tothom té la mateixa. I tot i tenir la mateixa, no a tothom li va la mateixa medicació. Llavors, és una cosa que té més suquillo, és més complicadeta. Per això la ILAE diu les epilèpsies, per generalitzar-ho molt més encara. Clar, nosaltres estem encantats que vingui persones com tu perquè per normalitzar, és veritat, normalitzar i que ens ensenyin, perquè tots caiem sempre amb algun parany i expliquem les coses com no són. Una de les coses que més em va sorprendre de tu és que feies una vida exactament normal, com qualsevol persona que no tingués cap tipus d'alteració. Agafava un tren, jo patia quan m'has dit, jo agafaré el tren i vindré a Tarragona, i pensava, que no agafi el tren? A veure si li passa alguna cosa. Doncs te pot passar com qualsevol persona. Clar, però fins que tu t'acostumes a que això és així, passes un dol, suposo. Passes un dol, per la gent que ho veiem des de fora. Sí. Suposo que per la teva família, pels teus amics, també. Fins que això ho van entendre o no? Sí. A veure, de fet, jo ho soc des de petitet, per tant, ja ho tens, clar, tinc quasi 50 anys, me queden pocs mesos pels 50. Felicitats, ja ho celebrarem, com podem. I tant, ni que sigui via Zoom. Ni que sigui via Zoom, això. I llavors, clar, tens temps d'assumir-ho. Per exemple, en el meu cas, jo als 43 anys me van diagnosticar que sóc farmacoresistent. Què vol dir això? Que la medicació no em fa tot l'efecte que m'hauria de fer. Llavors, fem un còctel molotov de pastilletes, que la medicació, li podem dir pastilletes, li podem dir tot el que sigui, però són els nostres amics. Jo fins i tot he dit a vegades que vaig a comprar unes drogues, perquè ja m'ho prenc, clar, jo soc d'una manera que m'ho prenc tota, no a la lleugera, però intento treure-hi ferro a l'assumpte. Perquè no tens més. No hi ha més remei. Jo tenia clar, ja tinc 2 filles, ara ja són grans, però eren petites, jo ho tenia que normalitzar davant d'elles. Elles han vist moltes crisis. I llavors, si damunt d'això jo els hi amago, o els hi dic que estic fatal, o no sé què, encara serà pitjor per elles. Sí. Elles veuen una crisi, no entra el papa, dona igual, no passa res. Ja en sortirà. Sí, clar, jo en tinc a diari. Llavors, tindre-ne a diari i vàries, doncs clar, és això el que has dit. N'hagués tingut un al tren, no passa res. No passa res. Màxim que hagués pogut fer és que en vez de parar aquí a Hospitalet, hagués parat a Cambrils, si no hagués pogut baixar. Tu em truques, no preocupes. I ja està. O agafo un taxi i vinc cap aquí. Vale. Hi ha diferents graus també d'epilèpsia. I sí que he deixat de fer coses, per exemple. Jo he deixat de conduir, he deixat d'anar en bicicleta, he deixat d'esquiar,
He deixat de fer moltes coses, esports d'aventura Per què? forts, perquè si em dona una crisi, clar, És un risc. És un risc. I no per mi. Si a mi m'ajuressin i m'aperjuressin que jo agafo el cotxe i màxim que és que em mato jo, doncs és el meu problema. Però si em dona una crisi i faig mal amb algú altre, això sí que no ho assumiria mai a la vida. A mi em va dir la doctora, fins que no estiguis un any sense crisi no pots conduir, i l'endemà em vaig vendre el cotxe. Molt bé. Dic, ja no hi ha... Vas prendre una decisió. Sí, perquè així ja no tens aquella cosa, agafaré perquè només tinc que anar aquí a comprar al supermercat. Sí. No, ja no tinc cotxe, punto, no hi ha problema. Vale. No és que és el que et deia abans, això tu pots prendre com la cosa gran terrible i que m'han tret el conduir i no puc esquiar i no... Jo anava en bicicleta, feia 90 quilòmetres en bicicleta i tot això. Bueno, doncs ara corro, que això sí que ho puc fer. Vale. O faig natació controladament amb el monitor al costat. Que també ho pots fer, Que també ho puc fer. Vull dir, busquem alternatives. Jo també sempre dic el mateix. Una persona que no té epilèpsia potser tampoc pot fer escalada, perquè o no pot jugar a bàsquet, perquè fa 1,5 metres. I aquesta gent del bàsquet fan 2 metres, vull dir, i això tampoc ho pots controlar. perquè és un pato en la que em trobo, pues, i no he fet un drama d'això. Pues penso que és la manera que ens ho hem de prendre tots, tot i que dic, hi ha limitacions, però les hem d'assumir, i és un procés de dol, com has dit tu, i passes per totes les fases, per totes. La ràbia, la negació, les passes totes, però al final dius, bueno, què hem de fer? Però això és aplicable a qualsevol moment de la teva vida i en qualsevol alteració de malaltia o qualsevol moment. Però ara, jo vull que em parlis d'aquest projecte, si jo puc, tu també, #epilep. Sí. Per què Pilep? Perquè era massa llarga? Perquè així és un hashtag internacional. Així ho sap. Epilèpsia, podríem posar amb accent o sense accent, seria català o castellà. Epilepsia en anglès, però epilep tots comencen igual. Llavors tu poses això i trobes tot el d'epilèpsia. Molt bé, fantàstic. Vaig tirar... no em vaig quedar... A lo grande. A lo grande. No em quedo a Tarragona sol, que ho vegi tothom. Pues sí senyor, a més, ara ja no hi ha res local. Ara amb les xarxes és tot internacional. O sigui, hi ha gent que està a Oklahoma que pot posar radiohospitalet.cat i pot escoltar ara mateix aquesta entrevista. Per tant, això és lo bonic d'internet. Sí, això és lo bonic. Enllaçant una mica amb això, des d'aquest estiu hem format una xarxa d'associacions d'epilèpsia que es diu Red Iberoamericana d'Epilèpsia, que englou tot el que és Llatinoamèrica i aquí. Això va sorgir, com sorgeixen moltes coses, de la casualitat. Si tirem enrere, que aquí ens vau entrevistar també, vam fer els quilòmetres per l'epilèpsia el dia 24 de maig, que és una iniciativa que vaig crear per visualitzar l'epilèpsia amb l'equip de córrer, però que estava convidat tothom a córrer, a caminar, a fer el que sigui. I com que estàvem en ple confinament, però que ja podíem sortir, vam dir, doncs fem-ho virtual i que cadascú fes el que fos. Sí, jo vaig fer 10.000 passes i quan veia que hi havia gent que havia fet 80.000... No, dona igual. Si seré ridícula, jo estava més orgullosa, tu. Amb 2 passes era important. Bueno, jo vaig posar les 10.000. Moltes gràcies. Doncs vam sumar més de 6.000 quilòmetres. Va ser impressionant, 525 dorsals. Tot això va que aquesta gent de Xile i d'Argentina, per internet ho van veure i es van voler sumar. I després vam fer una altra activitat junts i al final vam dir, però és que no ens unim. Clar que sí. I la fem grossa, com això que som. I vam dir, vinga, fem unes jornades un dia. David, tu que t'agrada més l'esport, parles d'esport i epilèpsia. L'altre parlarà més d'educació perquè és psicopedagoga. L'altre... I va quedar tan bonic que vam dir, fem-nos associació. Molt bé. I vam fer aquesta xarxa d'associacions. Perfecte. Que som 7 associacions d'epilèpsia. Sí, vale? Que sou de... A la nota que hem rebut, doncs parles de... Hi ha Xile, hi ha Argentina, hi ha Mèxic, hi ha Colòmbia... De Colòmbia en són 2, estaria la Lolito Epilèptico de Madrid i jo d'aquí de Tarragona. Molt bé, i llavors, doncs, per la gent que ens escolta, d'aquesta associació, què pot fer la gent quelcom per recolzar-la?
Mira, Perquè feu activitats quan podeu. Ara mateix la cosa està una mica parada. la cosa està una mica parada. Nosaltres fèiem activitats caminades setmanals pels voltants de Tarragona, però hem arribat també a Salou, hem fet, vull dir, ens anem movent per aquí i per allà. Per la demarcació. Per la demarcació, Sí. que són, no res, 5-7 quilòmetres, vull dir, no és anar... No pretenem fer molts quilòmetres, sinó que vingui molta gent i adaptar-ho a la gent, al nivell de la gent. Molt bé. Vale? Sí. De tant en tant fem alguna sortida amb cadira de rodes, però llavors ens quedem a Tarragona ciutat, o anem per les platges o alguna cosa així. Les platges no la sorra, el passeig marítim, Sí. però perquè sigui planet, si no normalment anem a la muntanya. Molt bé. I gent de Tarragona em deia, és que no he estat mai al bosc de la Marquesa, és que no hi he estat mai. I dic, veus? I a vegades anem a Alemanya a veure un bosc. Doncs aquí en tenim de molt maco. És veritat, és veritat. I llavors fem sortides així. Per què fem això? Per visualitzar i per poder fer comunitat, trobar-nos entre nosaltres. I un dels punts, per mi, més important de l'associació és que no tots els de l'associació tenim epilèpsia. Això és molt important. Per què? Si volem un món inclusiu, no hem de fer un gueto. I llavors la gent ve allà i s'apunta. Si un vol dir que té epilèpsia, ho diu. Que un no ho vol dir, no ho vol dir. Que un ho diu al cap de 6 mesos, ho diu al cap de 6 mesos. Llibertat total. Absoluta. Absoluta. I de quina manera contacten amb vosaltres? A través de les xarxes socials, si tu a Sant Google poses si jo puc tu també, ja et surt la web, el Facebook, l'Instagram, i si no, per mail, que seria si jo puc tu també, tot junt, .epilep@gmail.com. Molt bé, tot això ho posarem després a les xarxes perquè estigueu ben informats. I després teniu merchandising. Tenim merchandising. Perquè de quina manera us financeu? Aquí és. Aquí va el problema A principal. part de finançar-nos nosaltres, un altre dels punts principals és que volem que hi hagi recerca. Volem que hi hagi molts investigadors que tinguin molts diners i facin recerca. Com aconseguim aquests diners? A través de donacions i a través, doncs, de, per exemple, la Casa Turbo. Si tu entres a turbo.es a veure els banyadors i busques si jo puc tu també, veuràs banyadors de nen, de nena, d'home i de dona i els casquets de nedar de color lila, que és el color internacional de l'epilèpsia, amb el nostre logo. Un 20% de totes les ventes dels nostres banyadors aniran destinades a la investigació. Tot el que és el nostre equipament, samarreta de màniga curta, de samarreta imperi, tant d'home com de dona. Passa el mateix, això a través de la web. Les mascaretes, ja que hem de dur mascaretes, és un rotllo, ja ho sabem, però si fem mascaretes solidàries, molt millor. Bosses de cotó, d'aquestes per anar a comprar, en blanc i en negre, igual les mascaretes, en blanc i en negre. Si entreu a la web, ho podeu veure tot això. Ens envieu un mail dient talles, dient tot el que voleu. Vosaltres ho envieu a qualsevol punta del món. A qualsevol punta del món. I tot el que es recapti, tot va destinat a la recerca. Vale. Perquè vosaltres ara, per exemple, heu posat a la venda tot això, que ho poden comprar a través de la web, com han dit, però algo així destinat, per exemple, més cap al Nadal o així, teniu previst fer algo o no? De moment no. Aquestes són... De moment és això, que nosaltres el que hem dit són els regals solidaris. A partir de... Ara estem al mes de l'epilèpsia. Sí, que no ho hem dit. Del dia 1 fins a l'últim dia de mes, cada dia està sortint... Primer van sortir durant 9 dies i es anava construint a Instagram el nostre superheroi. Tenim un superheroi que es diu Superepilep. Sí. Que aquest Superepilep ja tenim el corpori fet i és el que va a les escoles per ensenyar l'epilèpsia als més petits dels centres. Per exemple, jo demà anem al col·legi l'Estonac, però anem a primer de l'ESO, allí no anem disfressats, però anem a explicar què és l'epilèpsia i anem a informar. Si informem a les noves generacions, aquest estigma estic segur que marxarà, i el bullying que estàvem dient, perquè tu i jo coneixem un cas molt fort, de que li pagaven i tot el cap perquè tingués crisis, i això és imperdonable, això no hi ha ningú, això no és broma, això ja és bullying, i tinc un escrit a la web que diu broma o bullying. O sigui, quan jo et faig una broma a tu i a tu et senta malament i tu plores, ja no és broma.
Ja. En l'aspecte que sigui, no cal que sigui epilèpsia. Jo que he estat molts anys en el món de l'educació i amb això encara m'ho prenc molt en sèrio. Totes les bromes han de fer gràcies al que ha fet la broma i al que la rep. Si el que la rep no li fa broma, no era una gràcia. És igual que les floretes, que els piropos, si a tu et fan una floreta i a tu et senta malament aquella floreta, per molt que ho hagi fet amb bona intenció, no ho faiguis perquè et senta malament. Pues exactament el mateix, però encara més, per mi, encara més ofensiu. De totes maneres, aquí a Hospitalet teniu previst venir en algun moment o no? Quan ens cridin. Jo avui també aprofito estos micròfons. Sí, aprofita'ls. Que anem a les escoles, és totalment gratuït. Totalment gratuït, fem una xerrada informativa, comencem amb un Kahoot perquè els alumnes, un Kahoot és enviar el mòbil, respondre preguntes i tot això, perquè s'integrin i què saben de l'epilèpsia abans de parlar de l'epilèpsia. Molt bé. Què és? Epilèpsia, que és una discoteca d'Eivissa? Bueno, mira. Podria ser, sí. Podria ser. No diu amnèsia, doncs el mateix es pot dir epilèpsia. Llavors, després fem un PowerPoint, passem també un vídeo amb nens i nenes que expliquen el seu cas, i després, si hi ha algú a l'escola que té epilèpsia i ho vol explicar per primera vegada, que això passarà dilluns, que vaig a una altra escola, ni que ho hagi explicat, vol donar la seva opinió, ho adaptem. Si voleu que també fem una xerrada als pares, ho adaptem. Fer una xerrada als professors, al professorat, perquè quan tu expliques que hi ha absències o que hi ha mioclonies, diu, ai, fulanito de tal, jo em pensava que no em feia cas i em sé que es quedava com embobat o tonto. No, pobre xiquet o pobra xiqueta estava tenint la seva crisi. Llavors, són coses que llavors quan els hi obres els ulls i és molt bonic i molt gratificant per la part nostra poder ensenyar això i que llavors aquest altre xic o xica pugui explicar, doncs no, jo tenia una crisi epilèptica i la manera que m'heu d'ajudar és aquesta. Vull dir, és molt important això. La importància de la informació. El David de Sanaüja ho explica com ningú. Nosaltres se'ns ha acabat el temps, però ara quedarem amb ell perquè tornarem a repetir aquesta experiència i ho farem amb imatges perquè pugueu veure tot això. I a més, m'estava parlant i se m'estava acudint una cosa que ara li explicaré. Ai. David Sanaüja, moltíssimes gràcies i us diem, entreu a les xarxes socials. Tu digues què han de fer. Clicar què? Si jo puc, tu també, #epilep. Doncs mireu i remireu perquè val la pena col·laborar, fer quelcom perquè això es normalitzi i val la pena escoltar-ho com el David ho ha fet i recolzar el seu projecte. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Moltíssimes gràcies a vosaltres. És un plaer enorme estar sempre a aquesta ràdio. Tornarem a veure'ns. Gràcies.